Els dies de 8 i de 9 d'octubre es va celebrar a la Sala Multifuncional de Ciutadella la 6a Fira d'Ensenyament Superiors. Un any més, 750 alumnes de tots els instituts de l'illa de Menorca es van desplaçar a la Sala Multifuncional de Ciutadella per acudir a l'esdeveniment que ja s'ha consolidat és l'agenda menorquina. El divendres matí la van poder visitar en exclusiva, mentre que la resta del temps va romandre obert al públic en general. La cita ha acollit 33 estants de diferents universitats i centres de formació superior de Menorca i de fora de l'illa, com per exemple Madrid, Catalunya, Mallorca. La Fira d'Ensenyaments Superiors és una eina més per orientar els estudiants en la presa de decisions sobre quin serà el proper pas dins la seva etapa educativa. Serveix per conèixer l'oferta formativa, els diferents centres educatius, els itineraris que es poden seguir i ofereix una mostra d'allotjaments per estudiants. A més, en aquesta edició de la Fira es va oferir un servei d'orientació acadèmica individual i una sessió informativa sobre beques i ajuts. L'Ajuntament de Ciutadella n'ha fet una valoració molt positiva i aposta per activitats com aquesta que reforcen la necessitat dels joves de continuar la formació superior i l'interès de tenir una societat que continuï formant-se al llarg de la vida. També aprofita per recordar que disposa d'aquest servei d'assessorament durant tot l'any al Centre Municipal Universitari. Remember the times that I told you never give up.